senyal d'informatiu. Són imatges de les últimes hores a la Comunitat Valenciana. La gota freda ha arribat al nostre territori i està deixant 167 litres per metre quadrat a Almenara, 212 a Benicarló, 130 al municipi d'Aín, a la Serra d'Espadà. Està plovent molt a la província de Castelló, des de Sagunt cap amunt, i continuarà durant tota la nit i la matinada. Atenció, perquè les pluges poden fer pujar els rius Palància, Millars, Bolcaire i Cérvol. Bona nit, abans informatiu per a contar-los l'última hora del temporal que està agranant, com veuen, la Comunitat Valenciana. Primera parada la fem a la província de Castelló, que està en alerta roja. A Almenara han caigut, com dèiem, 164 litres per metre quadrat, el rècord en 18 anys, amb vehicles atrapats i centenars d'emergències. En aquests moments, un dels punts més complicats està també a Castelló, a Borriana, a la Plana Baixa, on 36 persones han sigut desallotjades i estan sent reubicades. Verònica, quina és la situació amb aquests veïns? Així és, Victòria, ens trobem ara mateix front al poliesportiu municipal de Sant Blai, que ara mateix acull a 38 persones que han sigut desallotjades de les seues cases com a mesura preventiva. S'espera també que ara mateix, d'ací uns moments, arriben 2 famílies més per a ubicar-se en este poliesportiu i almenys passar la nit d'avui i tot el necessari de demà fins que les pluges baixen i pugui desaparèixer per complet l'aigua de les seues cases, ja que totes aquestes persones que es troben ací dins són veïns del barri de Sant Gregori. És una zona molt vulnerable a les pluges per les característiques de la construcció de les cases i també per la ubicació del propi barri. Així que esta vesprada, a partir de les 7 de la vesprada, com a mesura preventiva, s'ha iniciat el desallotjament d'aquestes famílies, de les seues cases, sobretot per la Creu Roja, i els han portat fins ací, fins a este poliesportiu municipal que ha sigut cedit per l'Ajuntament de Borriana per a que puguen atendre a totes aquestes persones que ara mateixa acaben de gitar-se ja, estan preparats per a descansar i poder passar esta nit de la millor manera possible. En les últimes hores, altres coses que han tingut lloc ací a la província de Castelló s'han donat entre les carreteres, entre la carretera de Llosa i Almenara, on diversos vehicles han quedat atrapats també per el desbordament d'un barranquet que travessa esta carretera. S'ha hagut de tallar la Nacional 340 en alguns punts, però els conductors dels cotxes han pogut baixar pel seu propi peu i ara mateixa ja s'ha reprès la circulació. Este és l'estat en què es troba ara mateixa, especialment la comarca de la Plana Baixa, però seguirem pendents i, com sabeu també, en la part del nord, en les comarques del nord, també s'estan tenint lloc alguns aconteciments del que estarem informant. Gràcies, Verònica. Anem en directe ara a Benicarló, on els equips d'emergència tracten de rescatar a diverses persones atrapades per les pluges en un vehicle. Abel Campos, ens podries donar l'última hora d'este succés? Hola, sí, bona nit des d'ací de Benicarló. Nosaltres, com sabeu, venim des de Nules fins ací, a esta població d'esta zona, Benicarló. Estem concretament en l'antiga Nacional 340 que travessa Benicarló i en aquests moments esta carretera està completament anegada. La Guàrdia Civil i la policia local estan passant contínuament fent parar els vehicles perquè la situació així és bastant complicada, com estem dient-vos. Hem parlat en el Consorci Provincial de Bombers de Castelló i ells han tingut una situació crítica, han rebut una telefonada d'unes persones que s'havien quedat atrapades en una rotonda de la carretera d'accés a la població de Càlig. Allí mateixa, els bombers en un primer moment no han pogut accedir amb el seu vehicle forestal, que és un vehicle alt, gran. Fins i tot s'havien plantejat utilitzar una moto aquàtica, però finalment ens conten que han pogut accedir, han rescatat aquestes persones i ha sigut un cas complicat que ha acabat bé. Ens comenta el Consorci que en aquesta zona del Baix Maestrat han fet 8 intervencions i han pogut rescatar exactament a 15 persones. Allò cert és que des de la població d'Alcalà de Xivert fins a Vinaròs, així les condicions són molt complicades. Els bombers
d'esta zona estan absolutament desbordats perquè estan fent eixides contínues i nosaltres, òbviament, estarem atents per anar comptant tot allò que està passant i que passa en les pròximes hores així en esta comarca del Baix Maestrat. Gràcies, Abel. Volem saber més del que està passant ara mateix a Benicarló. Tenim al telèfon a l'alcaldessa d'esta localitat del Baix Maestrat, Charo Miralles. Molt bona nit i gràcies per atendre'ns. Bona nit, bona nit. Quina és l'última hora del rescat que ens comentava el nostre company? No sé si finalment aquestes persones sí que han pogut ser rescatades, no sé si saben si té informació al respecte. Sí, en aquests moments jo em trobo reunida en bombers, en la Guàrdia Civil, en policia local, en Creu Roja. Hem activat el centre de coordinació d'emergències municipal per a veure com és la situació, perquè la situació, sobretot, els carrers s'han convertit en rius, les carreteres són inaccessibles i la veritat és que el més important és que no hi haguen danys personals. Els bombers me comunicaven totes les actuacions que ells han tingut al llarg de tota la tarda, a partir de les 7 de la tarda, que és quan ha plogut més fort, i en aquests moments, com vosaltres heu comentat, s'han rescatat diverses persones de dins de vehicles que s'han quedat atrapades per l'aigua, perquè el nivell de l'aigua era molt alt, però en aquests moments el que més ens preocupa són els barrancs, tant la Rambla de Cervera com la Rambla d'Alcalà, perquè al ploure en capçalera, nosaltres en la desembocadura a vegades tenim molts de problemes d'inundacions, de manera que ara estem pendents d'estos dos. Sembla que hem perdut la connexió amb Charo Miralles, l'alcaldessa de Benicarló, que ens comentava que estaven molt pendents dels barrancs i que, afortunadament, el rescat de les persones que havien estat atrapades en uns vehicles havia acabat bé. Anem en directe, ara, al Centre de Coordinació d'Emergències, on està el nostre company Carles González Pitarch. Volem conèixer, en aquest cas, l'última hora pel que fa a les emergències i al dispositiu preparat des d'aquest Centre de Coordinació General, perquè la nit es preveu llarga. Carles, estàs acompanyat del director general d'Emergències. Quines últimes hores ens podeu donar des d'ahir? Així és, podem actualitzar aquestes últimes dades sobre aquest episodi de gota freda amb la veu més autoritzada. Molt bona nit. Acabem de sentir a l'alcaldessa de Benicarló. Estem molt pendents del que passa en tot el litoral de Castelló. Bona nit. Efectivament, la gran tempesta ha vingut per les comarques centrals a migdia i per la vesprada. Ha deixat una quantitat d'aigua fonamentalment a l'àrea metropolitana. Hem tingut greus problemes, fonamentalment en artèries principals, que són de la capital de València, d'entrada i eixida de ciutadans, i ha col·lapsat tota l'autovia. A més, hem tingut problemes en la xarxa de ferrocarrils, tant en ferrocarrils de la Generalitat com en els d'Adif, i això ha obstaculitzat que tinguin que generar determinats protocols. La tempesta ha anat pujant cap al nord del nostre país i ha tingut unes descàrregues fonamentals en plana baixa, plana alta i fonamentalment al Baix Maestrat, Almenara, que hem tingut uns problemes seriosos, un contacte fluid en la seva alcaldessa, ha tallat la carretera, ha estat en algun moment incomunicat, hem tingut quantitats de litros, al voltant de 170 litros en una hora, quantitats molt fortes que han tallat alguna xarxa de carreteres. Aquesta aigua ha anat pujant i ara està fent descàrrega fonamentalment a tot el litoral, el que seria Almenara, Nules, cap a Castelló, Borriana, Benicàssim, Penyíscola, tot el litoral, i se'n van a caure molt, probablement per l'accés de la gran tempesta, per la singularitat de la província de Castelló. No podem oblidar que és la segona més muntanyosa de l'estat espanyol, però té un microclima i unes condicions que fan. Anem a estar tota la nit pendents. Cada municipi ha fet una junta local de seguretat. Des de fa 48 hores l'agència ha anat indicant pautes de comportament, fonamentalment als nostres ciutadans, que no agarren el vehicle sinó el més imprescindible, que no participen per la xarxa de carreteres de les zones de l'interior, que utilitzen en tot cas autovies, i fonamentalment el més imprescindible és que no isquen de casa. Jo crec que en aquests moments la millor col·laboració, la col·laboració ciutadana, és fer cas a les recomanacions que s'estan fent, no fer casos als bulos. Avui el gran problema que tenim és que els mitjans de comunicació són els que estan donant una informació veritable, però hi ha per ahí en la xarxa una sèrie de bulos que preocupen a la ciutadania, i combatre la pluja i combatre els bulos, la veritat
veritat és que és una tasca prou complexa. En les pròximes hores anem a estar pendents, demà farem una altra avaluació, estem en molt contacte amb el president de la Generalitat per tal de traslladar-li com està evolucionant i fonamentalment en els grans alcaldes que tenim a tot el País Valencià. Molt bé, moltes gràcies per atendre'ns. Bona nit. Bueno, ho ha dit el director de l'Agència Valenciana de Seguretat, el president de la Generalitat, molt pendent del que passa així, des d'este servei on es dirigeix tot aquest operatiu antigota freda. Ximo Puig ha estat esta vesprada així per supervisar aquests treballs de coordinació. Ha recalcat el que dia el director de l'Agència Valenciana de Seguretat, que estem davant d'un episodi meteorològicament molt complicat. Ha instat als ciutadans a extremar al màxim la precaució i sobretot ha destacat els treballs de coordinació per a fer front de manera eficient a aquest fortíssim episodi de fortes pluges. Ho dia també el director de l'Agència Valenciana de Seguretat. L'altre focus molt important, les imatges més impactants, les hem trobat esta vesprada gràcies a aquesta descàrrega d'aigua impressionant, al voltant de 182 litres per metre quadrat en apenes 2 hores, en l'Horta Nord i en l'àrea metropolitana de València. La B31 ha sigut col·lapsada, una de les artèries principals d'entrada a la ciutat de València, deixant completament atrapats centenars de conductors. Centenars de persones atrapades als seus vehicles a la CB31 des de primera hora de la vesprada. Este embassament d'aigua provoca retencions quilomètriques a la pista de Silla. Així han caigut 140 litres per metre quadrat en poques hores. És pluja torrencial. Ha caigut sobretot a l'Horta Sud i a l'àrea metropolitana de València. S'han col·lapsat carrers, carreteres, autovies i alguns trams de Metro València. Aquestes imatges són d'Almussafes, 130 litres per metre quadrat. L'aigua ha anegat els polígons industrials. En este hi ha més d'un metre d'aigua. Alguns vehicles s'han vist atrapats. A Torrent, els bombers han hagut de rescatar 3 persones atrapades al seu vehicle en la CB33. Així brollaven les clavegueres. A mitjan vesprada, des de l'aeroport de Manises, han desviat 2 vols cap a Alacant. Anem a veure ara mateix a les imatges de l'empremta d'esta gota freda que ha provocat col·lapses en les carreteres, vols desviats i també carrers i comerços negats. Des de les finestres, la gent ha registrat avui les conseqüències de la pluja. Impossible agafar el cotxe esta vesprada en diferents punts de Castelló i de València, encara que alguns han resistit a quedar-se a casa. A molts els ha pillat per sorpresa. Madre mía, qué miedo, estábamos todos alucinando dentro. Es imposible poder andar. Fue comprarme botas y volverme al hotel. Una pena. La pluja ha dificultat la conducció en els accessos a les principals ciutats. S'han tallat diverses carreteres. O sea, no puedes salir a ningún lado. Y en nuestro barrio se han ido un poco las luces, pero luego han vuelto y así tenemos un poco de miedo. Ara s'ha reduït el trànsit, però encara queda l'empremta de la pluja. I el temporal de llevant que estem patint ha fet que s'incrementi el cabal d'aigua del riu Túria. Concretament, segons les últimes dades obtingudes, en la presa de Manises, el riu ha multiplicat per 4 el seu cabdal. A les 4 de la vesprada s'enregistraven 10 metres cúbics per segon i a les 8 ja s'arribava, atenció, als 40. La tempesta de llevant amb aigües persistents de més de 12 hores ha afectat edificis i instal·lacions emblemàtiques i ha provocat una sèrie de conseqüències fortes per al normal funcionament d'empreses, com ara Fort d'Almussafes, l'edifici del Corte Inglés a l'Avinguda de França i la Ciutat de la Justícia. La intensitat de l'aigua ha sorprès els treballadors de la factoria Fort d'Almussafes. Les goteres al mateix centre de treball ha obligat la direcció a paralitzar el torn de treball de la vesprada. També ha obligat a paralitzar els robots durant el torn de la nit, que s'ha suspès definitivament. A les instal·lacions del centre comercial del Corte Inglés de l'Avinguda de França a València, les filtracions també han provocat problemes a les zones d'accés. I també a València, a la Ciutat de la Justícia, han hagut de paralitzar part de l'activitat judicial i administrativa perquè l'aigua ha filtrat en l'edifici oficial.
Volem saber com està la situació a aquestes hores d'este temporal de llevant i que millor que preguntar-li-ho a la nostra meteoròloga Victoria Rosselló. Molt bona nit. Quines són les dades? Quina és la informació important? Bona nit. Les últimes pluges, com heu dit, se centren en la zona litoral de Castelló, però encara queda molta nit i matinada i aquestes pluges es multiplicaran. De fet, la novetat també és que ha començat a ploure a la ciutat d'Alacant, a més amb acompanyament elèctric, i hem d'estar pendents també dels avisos que continuen en roig per a Castelló, avisos que destaquen que podrem acumular fins a 200 litres per metre quadrat a les comarques del nord i que, a més, s'afegeixen els marítims perquè hem de considerar que és un temporal de llevant que està deixant fortes ratxes de vent a la zona marítima. Per tant, fins a 200 litres en 12 hores, que poden ser fins a 300 si són 24. Tant avui com demà, la primera part del dia es mantenen estos avisos en gran part del territori. Veig en esta animació de la pluja acumulada prevista, que de fet s'està complint molt bé perquè està afectant sobretot la zona de Castelló, però també les comarques centrals, unes quantitats de pluja considerables. La realitat, el radar, les últimes imatges ens mostren aquesta activitat tempestuosa que ha afectat les comarques centrals i després s'ha desplaçat cap al nord. Ara, amb més intensitat, en les comarques del nord tornen a entrar noves bandes de núvols, també a la ciutat de València seran menys actives i també està tronant i plovent a la ciutat d'Alacant. I respecte al que és l'activitat tempestuosa, podíem veure perfectament aquestes dues línies de llamps, la del sud, que ha sigut la de l'última hora de la nit, i també les que estaven afectant ara mateix la zona de Castelló. Repassa les dades, el més significatiu. I això és més de 176 litres per metre quadrat a les Palmeres, a Sueca, o el 161 de l'Albufera. Se registraven a primera hora de la vesprada. Les últimes hores, les últimes precipitacions de les últimes hores ens deixen 167 litres a Almenara, 130 a In i 166 a Benicarló. I altres pluges, com veuen, de les comarques del nord eren el 153 de la Vall d'Uixó o el 143 de Xovar. Pluges encara provisionals. I la previsió, en el mapa, en el Meteosat, millor dit, primer podem veure aquesta intensa activitat, els núvols que continuen entrant, podem veure la borrasca completament formada al sud-oest peninsular i ja veuen quin panorama per a les pròximes hores, els núvols compactes entrant i descarregant a les nostres terres. Previsió, per tant, de molta inestabilitat en les pròximes hores. Divendres de matí parlem de nit i matinada d'aquesta possibilitat de noves precipitacions intenses i fortes, persistents, localment fortes cap al nord, a primeres hores persistiran cap a la zona del nord, més clarianes a les comarques centrals, i els dies següents canvi de situació que de fet deixarà la inestabilitat més centrada cap al sud, no acabarà d'escampar, però ja no serà una situació de pluges tan fortes com les que estem tenint fins ara. Gràcies a Victoria Rosselló. Reprenem ara aquesta connexió telefònica que se'ns havia tallat amb l'alcaldessa de Benicarló, amb Charo Miralles. Molt bona nit, de nou. Bona nit. Sí, bona nit. Estava comentant-nos un poc quina era la situació que s'havia viscut esta vesprada, que s'havia rescatat efectivament aquestes persones atrapades. Quina és la situació que es preveu per aquesta nit? Com estan preparant-se els efectius, el dispositiu? Pues estem reunits, com hem dit, ens reunim per a veure quines són les accions a prendre de cara a aquesta situació d'emergència que tenim a Benicarló. De moment no n'hi ha que de la meitat d'any personal, sí que hi ha hagut algun rescat d'algunes persones en alguns cotxes que havien quedat atrapades en aquests cotxes, però de moment la preocupació més gran la tenim en les dues rambles, en la Rambla d'Alcalà i en la Rambla de Cervera, que ja que ha plogut molt també en la capçalera, aquí a la desembocadura de vegades tenim episodis d'inundacions, de manera que estem pendents també d'estos barrancs, que segurament a hores d'ara es començaran a baixar en molta intensitat. No sé si vostè vol fer recomanacions, perquè si baixen cada volta més plens al llarg de la nit, no sé si caldria fer algun tipus de recomanacions des del consistori per a la ciutadania. La recomanació principal és que la gent no surti de casa, que no agafi el cotxe absolutament per a res, perquè la veritat és que ara, a hores d'ara, circular per Benicarló i per els camins i carreteres del voltant és un perill. Tenim tots els camins i tots els passos soterranis baix la veda del tren i qualsevol pont que hi hagi tots completament plens d'aigua, perquè les bombes d'així que no donen per a tanta aigua que ha caigut. I la veritat és que és un problema, perquè qualsevol camí que cruza la Rambla d'Alcalà o la Rambla de Cervera o qualsevol altre barranc en aquests moments és perillós, de manera que el que se recomana és que la gent estigui a les seues cases i que realment, fins que no acaben aquests episodis de pluges intenses, que la gent intenti sortir el més possible. Els centres educatius estan tancats a la localitat? Sí, des d'avui a migdia, o sigui, este matí, avui ja hi ha hagut classe fins a la 1 i esta tarda ja no hi ha hagut escola i demà tampoc tot el dia. O sigui, ja vam determinar junt amb els directors de tots els centres educatius de Benicarló
dels instituts, dels centres de batxillerat, de formació professional i les escoles d'infantil i primària, que se tancaven els centres escolars per evitar també qualsevol risc innecessari i, a més, que també evitem també tota la circulació pel centre del poble, de manera que no hi ha escola fins al dilluns. Tenen festa. Recordava ara, no sé si és correcte, més de 200 litres per metre quadrat han caigut a la localitat. És així? Sí, les notícies que tenim són 220 litres en el dia d'avui acumulats, només el dia d'avui, i realment quan s'ha produït la majoria de pluja intensa, ara torna a ploure amb força, molta força, ha sigut a partir de les 6 de la tarda, que realment ha caigut moltíssima aigua. En aquests moments encara les carrers de Benicarló són autèntics rius d'aigua i la veritat és que és una situació preocupant, no? Senyora Miralles, és una situació excepcional. Feia temps que no patien unes pluges tan intenses al poble. Completament excepcional. Sempre en aquestes dates per la nostra zona sempre patim episodis de gota freda i sempre tenim pluges intenses, però tan intenses com ara no. Aquesta situació d'emergència, d'alerta roja que teníem i d'aquestes precipitacions tan fortes, feia molts anys que no es veien a Benicarló i la veritat és que estem una mica preocupats per la situació. Esperem que passi el més aviat possible. Esperem que així sigui, ens quedem amb les seues recomanacions de precaució. Moltes gràcies per haver-nos atès. Gràcies a vosaltres. I acabem així. Tornem a les 12:05, a la mitjanit, amb un nou avanç informatiu per a contar-los més detalls d'aquest episodi de pluges que agrana especialment el nord de la província de València i les comarques del nord, a Castelló. Molt bona nit i fins després.